Bona nit. Dijous, l'Ajuntament de Terrassa celebra dues sessions plenàries. Primer, es debatran les ordenances fiscals de l'any vinent. I tot seguit, està previst també celebrar el ple ordinari corresponent al mes d'octubre. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La CECOT ha entregat les seves distincions en el transcurs de la nit de l'empresari, un acte on els discursos han estat marcats per l'actualitat política i el procés sobiranista a Catalunya. 6 escoles públiques de la ciutat participen en un projecte d'estalvi energètic. La iniciativa pretén reduir les emissions de diòxid de carboni un 20%, estalviar un 20% en el rebut de la llum i fomentar la cooperació de tota la comunitat educativa. Els Minyons han actuat diumenge a les Fires de Sant Narcís. Els Malva no han aconseguit descarregar cap castell de gamma extra i han fet un 3 de 9 en folre, un 5 de 8 i un intent de 4 de 9 en folre. El Terrassa suma un punt al camp de la Rapitenca i es manté una jornada més en zona de play-off. Fluix perdit dels de Miqui Carrillo en atac, que van desaprofitar una bona oportunitat per sumar una nova victòria. Al bloc d'esports analitzarem també la jornada de waterpolo, primera victòria del Club Natació Terrassa, que va derrotar el Sabadell en el derbi vallesà, mentre que l'equip femení va empatar a la piscina del Sant Andreu amb una gran Gemma Gutés. L'hoquei herba també serà protagonista, on destaquem la golejada del Club Egara davant del Club de Campo. L'Ajuntament de Terrassa prepara aquests dies doble sessió plenària. I és que aquest dijous es debatran les ordenances fiscals de 2014. A més, també es celebrarà el ple municipal corresponent al mes d'octubre, una sessió on es debatran fins a 6 propostes de resolució. El ple del mes d'octubre debatrà un total de 6 propostes de resolució. S'han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta de Portaveus. Convergència i Unió presentarà una moció per donar suport a les comunitats de veïns que pateixen impagament de quotes per part dels bancs. El text insta les entitats financeres a liquidar els deutes i proposa oferir un servei de mediació i assessorament al veïnat afectat. També demana a l'Ajuntament a tenir en compte les entitats que no estiguin al dia dels seus comptes pendents a l'hora de contractar els seus serveis i al govern a fer les modificacions normatives necessàries per garantir els pagaments. D'altra banda, el PSC portarà al ple les demandes del sector de les ambulàncies mitjançant una moció per donar suport a les mobilitzacions en defensa del model de transport sanitari públic a Catalunya i els drets laborals dels seus treballadors. Els socialistes també presenten una proposta de resolució per donar suport a una nova fórmula de gestió per als centres comercials urbans que es basa en el model de la Fundació Comerç Ciutadà de Catalunya. Pel que fa a iniciativa, portarà a ple 3 propostes. Una pretén diagnosticar i pal·liar l'anomenada pobresa energètica a Terrassa i l'altra proposa diverses mesures per garantir l'assistència residencial a les persones dependents. L'altre text, consensuat amb el PSC i Convergència i Unió, pretén que l'Ajuntament condemni el franquisme i doni suport a la querella que està en marxa a l'Argentina. A més, Iniciativa ha fet dues propostes d'acord de Junta de Portaveus. En una demanen que l'Ajuntament sol·liciti als jutjats de Terrassa la suspensió dels desnonaments, atenent a la sentència del Tribunal Europeu dels Drets Humans. En l'altra se solidaritzen amb els treballadors de Panrico en la defensa dels seus llocs de treball i la viabilitat de l'empresa. El ple d'aquest dijous comptarà també amb la intervenció dels Iaioflautes Terrassa en l'apartat de participació ciutadana. L'entitat vol donar a conèixer el seu desacord amb la reforma de les pensions i demana que es retiri. Una sessió on s'abordaran diferents temes relacionats amb la hisenda local. Entre ells, les necessitats de l'empresa municipal d'habitatge o també l'entrada en vigor de la nova targeta de transport d'autobusos, la T Blanca. El ple del mes d'octubre aprovarà una modificació del pressupost per suplir les necessitats de l'empresa municipal d'habitatge, l'entrada en vigor de la nova T Blanca i diversos temes de serveis socials, entre d'altres. El conjunt de l'expedient és de 2.340.000 euros. Una part es farà mitjançant una resolució del tinent d'alcalde d'Hisenda i l'altra d'1.147.000 euros que anirà a ple. El suplement per a Sumo ATS és de 1,5 milions d'euros destinats a resoldre el fet que no s'hagi arribat encara a cap acord financer amb el BBVA i que no s'hagin cobrat determinades factures pendents. Pel que fa al transport públic, l'Ajuntament havia previst un estalvi superior al que finalment s'ha produït en la posada en marxa de la nova T Blanca. La partida és de 500.000 euros. En l'àmbit social, la quantia supera els 200.000 euros en diverses subvencions per ajuts al lloguer social, menjadors infantils d'estiu i casals i també de gent gran, a més d'ajuts al pagament d'impostos.
cal afegir un augment de les despeses de la llum de la Corporació Municipal, fruit del canvi legal que s'ha produït, i 30.000 euros a la Societat Municipal de Comunicació. Els diners sortiran pràcticament d'algunes inversions que en principi doncs, es cobriran en un crèdit que havíem posat en el pressupost de 3 milions, que era el 50% de la capacitat i que no serà ni de 3 milions, serà un crèdit de 2 milions, i suplementaran amb partides d'inversió que estaven finançades amb despesa corrent. D'altra banda, el ple aprovarà l'adhesió a l'acord marc relatiu a la contractació de persones aturades que hagin exhaurit la prestació i que siguin demandants d'ocupació en el marc del programa de treball i formació promogut pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquest tràmit ha de permetre preparar les condicions perquè l'Ajuntament aconsegueixi un pla d'ocupació de la Generalitat que beneficiaria durant 6 mesos un total de 91 persones. 61 anirien a Foment i 30 a Ecoequip per a tasques de suport en neteja i recollida de fulles. Aquestes persones quedarien acollides al Conveni Laboral de Drets i Deures de la Federació de Municipis i no al Conveni General de l'Ajuntament. Si es concedeix aquesta subvenció, el consistori voldria posar en marxa aquest pla de treball a finals del mes de novembre. Els expliquem ara que la CECOT ha celebrat la tradicional nit de l'empresari, un reconeixement a les empreses i també als emprenedors més destacats de l'any. I un acte que un cop més ha estat marcat per l'economia, però també per la situació política del país. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha donat les gràcies al president de la CECOT, Antoni Bat, en el discurs de la nit de l'empresari per haver combatut públicament el discurs de la por que alerta contra el procés sobiranista. En un moment així, no és legítim fer el discurs de la por. No es pot combatre la força d'un projecte i la càrrega de la il·lusió amb els discursos de la por. I com que teniu el coratge de dir-ho i de dir-ho públicament i de no convertir aquest futur de Catalunya en un futur ple d'ombres i de núvols grisos o de núvols negres, etc., etc., doncs jo us ho vull agrair. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aposta per facilitar la feina als empresaris tal i com es reclama des de la patronal i ha reivindicat una estratègia econòmica industrial de gran abast tal i com s'ha fet de forma local a Terrassa. Molts d'aquests empresaris i empresàries també ens diuen que esperen dels governants una estratègia econòmica industrial a mig i llarg termini i no desenes de mesures i reformes més o menys improvisades, decidides amb presses i aplicades sense massa eficàcia. Dit d'una altra manera, esperen un gran pacte econòmic de país a Catalunya i també a la resta d'Espanya. El president de la CECOT, en la seva intervenció, ha reivindicat prioritzar programes d'innovació i d'internacionalització. President, les empreses són les que més han patit els pressupostos aquests darrers anys per aguantar pilars bàsics com l'ensenyament o la sanitat. Però les empreses estan al límit i no es pot continuar munyint els puntals de la recuperació. Si, com és previsible, Catalunya obté més fons de la Unió Europea, s'ha de prioritzar els programes d'innovació, d'emprenedoria i d'internacionalització. Sota el lema Rebel·lia Positiva, la CECOT ha entregat 15 reconeixements, 8 dels quals han estat a empreses de Terrassa. El sopar, fet al recinte firal, hi han assistit un miler de persones amb els consellers de Salut i Justícia, Boi Ruiz i Germà Gordó, i una àmplia representació d'alcaldes de la comarca i del món polític, empresarial, econòmic i social. Doncs enguany la patronal ha entregat 15 premis. D'aquests, 8 han estat per empreses terrassenques. Fem ara un repàs als diferents reconeixements que es van entregar en aquesta edició de la Nit de l'Empresari. La 19a edició de la Nit de l'Empresari reconeix la trajectòria professional d'Enric Crous, director general d'Adam. Crous, que entre d'altres càrrecs ha estat director general de Mercabarna o de Fira de Barcelona, ha reclamat als empresaris que donin exemple davant dels col·laboradors. Que cal treballar dur, que cal treballar l'esforç, que cal treballar amb honestitat, que cal treballar amb il·lusió i que cal predicar amb l'exemple. Mai exigir a cap dels nostres col·laboradors que no siguem cap lloc, que no siguem capaços de fer nosaltres. A l'empresa més internacional, el reconeixement ha estat per Germans Boada de Rubí, referència al món de màquines talladores, mentre que l'empresa farmacèutica Kenpharma s'emporta el premi a la millor formació i gestió de talent.
Les empreses de Terrassa, Original Disseny i Comunicació, que ha creat la nova Todora de disseny de rellotges, i la tèxtil Frigual s'emporten un premi pel seu valor d'emprendre i de reempresa, respectivament. El guardó a la innovació s'ha entregat a l'empresa de begudes Sanmi en l'apartat de petita empresa, un premi compartit en la categoria de mitjana i gran empresa amb l'EQE, de nous productes per la cuina de la llagosta. La millor jove iniciativa empresarial ha estat per Lighting Machining Group, mentre que el reconeixement a l'entitat més integradora ha estat per la Fundació Engrunes de Montcada i Reixac. En la 14a edició del premi atorgat per Egarsat al lloc de treball més segur, el guardó ha estat per Mina Pública Aigües de Terrassa. Pel que fa a la 17a edició de les tres categories del premi Jo Soy Empleo, atorgats per Banc Bilbao Vizcaya, autònoms, empreses mitjanes i grans per la creació de valor social, recauen en Sinergetic Partners de Terrassa, Creacions Aromàtiques Industrials de Sant Quirze del Vallès i Bon Preu Sau de Masies de Voltregà. En aquesta edició, aquests premis reconeixen la creació d'ocupació dins l'estratègia de les empreses per la seva aposta per la integració social. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa s'emporta el premi a la millor associació empresarial per un extens calendari d'activitats i promocions pels seus agremiats. Finalment, en la categoria de bones pràctiques de l'administració pública, la patronal reconeix la principal infraestructura de referència de Catalunya i pol d'atracció de la Mediterrània, com és el Port de Barcelona. Més coses. Avui s'ha convocat vaga a Renfe. Els sindicats rebutgen la fragmentació de la companyia en quatre societats anònimes, una protesta que no ha provocat incidències importants i que encara s'allargarà fins dijous. Setmana d'aturades parcials a Renfe amb motiu de la vaga convocada pels treballadors que rebutgen la fragmentació de la companyia en quatre societats anònimes. La protesta ha començat aquest dilluns i acabarà dijous, vigília de Tots Sants. La convocatòria comprèn aturades parcials de 2 hores en cada un dels 3 torns de treball. Són de 7 a 9 del matí, de 3 a 5 de la tarda i de les 11 de la nit a la 1 de la matinada. La resta d'horaris el servei ha de ser l'habitual. Tanmateix, pel dijous 31 està prevista una vaga de 24 hores. La vaga de Renfe no s'ha deixat notar aquest matí a Terrassa, per on circula la línia R4 de Rodalies. Tant a l'estació del Nord com la de l'Est, de 7 a 9 del matí només han circulat els trens previstos pels serveis mínims. Tot i així, no s'han produït aglomeracions importants en les andanes, atenent que la majoria dels usuaris estaven ja informats de la protesta. Ferrocarrils de la Generalitat ha anunciat que davant aquesta vaga de Renfe, i si la demanda ho justifica, ampliarà el servei d'hora punta a partir de 2:15 del matí en la línia del metro del Vallès. Educar en l'estalvi energètic i econòmic és l'objectiu d'un projecte de cooperació on participen 6 escoles públiques de Terrassa. A la iniciativa també s'han sumat 3 instituts i 2 centres concertats. Reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera un 20%, estalviar un 20% en el rebut de la llum i ser més eficients energèticament i fomentar la cooperació de tota la comunitat educativa per aconseguir-ho. Aquests són els 3 objectius d'un projecte d'estalvi energètic cooperatiu que posen en marxa 6 escoles públiques: Serra de l'Ubac, Roser Capdevila, França, el Vallès, Joan Marquès, Casals i Enxaneta. Es calcula que la factura elèctrica d'aquests 6 centres és de 109.400 euros. Aplicant mesures senzilles com apagar els llums de la classe quan és l'hora del pati i altres accions que no perjudicarien el confort dels alumnes, es preveu estalviar un 20%, uns 22.000 euros anuals. El projecte s'anomena 50-50 perquè el 50% de l'estalvi econòmic que s'aconsegueixi, l'Ajuntament el destinarà a pagar l'assessorament de l'activitat. L'altre 50% revertirà directament a les escoles, un 25% servirà per consolidar i continuar estalviant i l'altre 25% es destinarà a activitats, beques o ajuts. Això és molt important, sobretot de cara als nanos, de cara als alumnes, perquè ells veuran, diguem-ne, que el seu esforç doncs ha tingut una recompensa. Medi Ambient i Educació col·laboren en aquesta activitat perquè es vol generar un canvi d'hàbits i una nova consciència en les futures generacions. A banda de les 6 escoles públiques, també participen en el projecte els instituts Can Jofresa, Cingle i Terrassa i les escoles concertades Badruna i Delta. El projecte d'estalvi energètic cooperatiu 50-50, estalvi i eficiència energètica a les escoles de Terrassa, es va iniciar a l'abril. Fins ara s'ha avaluat el punt de partida de cada centre. A l'abril de 2015 es podrà xifrar l'estalvi econòmic i energètic.
I ara, com cada dia, temps per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. Tot un seguit d'informacions que ens porta, com sempre, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit. Bona nit, Òscar. No va poder ser una victòria, però escolta'm, sí un empat del Terrassa al camp de la Rapitenca, que, bueno, és un punt i no és un mal resultat. No. Mitjana anglesa, guanyar a casa, empatar fora, és qüestió d'anar seguint aquesta trajectòria. Com deia l'Òscar, no està gens malament empatar al camp de la Rapitenca a 0 gols. El Terrassa va tenir el control del partit, es va mostrar sobri en defensa, però li va faltar major decisió en atac. Els de Miqui Garrillo es mantenen en zona de playoff de 100 a 3 punts del líder, la Muntanyesa, al seu proper rival. El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós punt del camp de la Rapitenca després d'empatar 0 aquest diumenge. Els de Miqui Carrillo perden el tercer lloc, que passa ara a mans de l'Europa, però es mantenen en zona de play-off. Són quarts amb 21 punts. Alexis, en una jugada en la que no ha sabut definir davant Ortega, i Héctor, en un xut des del mig del camp, que ha estat a punt de sorprendre Damià, han estat les úniques ocasions de gol en els primers 45 minuts. En el segon temps, el Terrassa no ha tingut el control de la pilota com en la primera part, tot i que l'àrbitre ha anul·lat un gol a Batanero en un bon llançament de falta. Els locals han arribat amb més perill a la porteria garenca, però Ortega s'ha mostrat molt segur, com en una nova acció d'Alexis. Sobretot la primera part, penso que hem estat una mica millors que ells i hem pogut fer mal i no hem fet. I aquests partits, quan vas fora de casa i el rival no està del tot fi i tu tens opcions, has de com a mínim, ficar-te per davant. No han sigut capaços. Bueno, penso que el partit l'hem controlat també, excepte dos contracops que han tingut ells en errades nostres, de sortida de pilota, d'un corner a favor i això. Però bueno, aquí va fer un esforç, penso que hem pogut guanyar, també hem pogut perdre dues jugades de Raúl Teixidor, però bueno, és un punt en un camp, penso que ha complicat i hem de continuar endavant. El Terrassa rebrà el líder, la Muntanyesa, el proper diumenge. El partit s'endarrereix una hora, a les 6 de la tarda, perquè abans hi haurà la presentació del futbol base. Deixem el futbol i parlem de waterpolo. A la segona jornada ha arribat la primera victòria del Club Natació Terrassa. Ha estat en el derbi vallesà contra el Club Natació Sabadell. Els de Dainar es van imposar per 12 gols a 6, tot i el resultat no va ser fins al darrer quart quan els agarencs van resoldre el partit. Després de la derrota contra l'Atlètic Barceloneta en el seu debut, el Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la primera victòria a la Lliga en superar per 12 a 6 el Club Natació Sabadell. El conjunt que dirigeix aquest any, Xava Gómez, ha sorprès els agarencs i al final del primer quart manava per 0 a 3. Tot i comptar amb una plantilla molt renovada, els de Dani Nart han trobat molts problemes per superar la defensa visitant. Al segon període, però, han reaccionat i han aconseguit equilibrar el partit al descans, al qual s'arribava amb empat a 3. La igualtat s'ha mantingut en el tercer període, posant-se el Club Natació Sabadell amb un gol d'avantatge en dues ocasions. Però en els darrers 8 minuts, el Natació ha estat superior. Parcial de 6 a 1, que ha acabat sentenciant el derbi comarcal. Sergi Mora i Òscar Carrillo, amb 3 gols, i Ricard Alarcón i Òscar Aguilar, amb 2, han acabat amb la resistència visitant. Ha sigut un partit molt, molt complicat des del principi. El Sabadell ens ha posat les coses molt difícils. Nosaltres hem tingut opcions de llançament, però el seu porter ha estat molt encertat, i no només això, sinó que aquestes opcions nostres d'atac, que parava molt bé el porter del Sabadell, doncs ens contestaven en gol o en situacions de perill i de clar avantatge del Sabadell. El Sabadell ha estat molt concentrat des del principi, ens ha posat les coses molt difícils, i sort que al final, doncs, bueno, amb treball, amb molta concentració i sobretot amb molta intensitat, doncs hem aconseguit treure el partit endavant. El Club Natació Terrassa ocupa ara la sisena posició amb 3 punts. Dissabte torna a jugar a casa, rebent la visita del Club Natació Sant Andreu. I en categoria femenina, la natació va aconseguir un gran resultat a la piscina Pere Serrat, empat a 13 de les noies de Xavi Pérez davant d'un rival de la part alta de la classificació. Gemma Gutés, autora de 7 gols, va ser clau perquè les agarenques arrenquessin un punt de Barcelona. El Club Natació Terrassa ha aconseguit un valuós i meritori empat a 13 gols a la piscina del Club Natació Sant Andreu en la segona jornada de la divisió d'honor femenina de waterpolo. Un punt que permet al conjunt de Xavi Pérez col·locar-se en cinquena posició, amb 4 punts. Les barcelonines s'han col·locat amb un favorable 2-0 només començar, però les agarenques han neutralitzat aquest avantatge amb els gols d'Alba Sánchez i de Raquel Roldán. La igualtat ha estat màxima al llarg del segon període, on fins i tot el Natació s'ha posat per davant en el marcador. Al descans s'arribava amb 7-6 per al Sant Andreu.
A la represa, un parcial de 3-0 ha posat el partit molt coll amunt a les agarenques, però les jugadores de Pérez han estat molt constants en tot moment i, fruit del seu treball, tant en defensa com en atac, han arribat amb opcions de sumar un punt al final del partit. En l'aspecte ofensiu, s'ha de destacar Alba Sánchez, autora de 3 dianes, però sobretot Gemma Gutés, que amb els 7 gols aconseguits en aquest partit ja s'ha col·locat al capdavant del rànquing de màximes realitzadores amb 13 dianes. I el que sí que hem tingut al final, han tret forces d'on han pogut cadascuna d'elles i han aguantat al final. És molt important, en cap moment ens hem posat per davant el marcador, sempre hem anat a remolc, i al final, a base de treballar, hem acabat traient aquest punt tan valuós per nosaltres. En el darrer segon, el Sant Andreu ha pogut marcar, però el pal i la portera Ana Copado ho han evitat. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el Mataró. Continuem repassant els resultats del cap de setmana i parlem d'hoquei herba. Victòria contundent del Club Egara davant el Club de Campo per 4-1. Els agarencs continuen com a líders indiscutibles. Per la seva banda, l'Atlètic va empatar a 1 en la seva visita al Jolaseta Basc. El Club Egara continua com a líder en solitari a la divisió d'honor masculina d'hoquei després de guanyar aquest diumenge al Club de Campo per 4-1. Victòria contundent i significativa dels de Patricio Kenan davant d'un dels aspirants al títol. Guillem Fustagueres, als 4 minuts, ha avançat als ratllats. Poc després ha arribat una de les jugades polèmiques del partit, quan Roger Matalonga ha fet caure Andrés Mir. Els àrbitres han mostrat la targeta verda quan des de la banqueta visitant es demanava l'expulsió per una presumpta agressió. L'agarenc Xavi Arnau, tècnic del Club de Campo, no s'ha mossegat la llengua. Bueno, jo feia molts anys que no veia una targeta vermella tan clara. No? Jo sempre mai he parlat dels àrbits i avui ho tinc que fer. Una acció claríssima de fer mal i que bueno, no hi ha hagut el valor o no hi ha hagut el d'això, però hi ha gent que també s'hauria de plantejar, no? O d'entrenar més o de fer alguna cosa o... Per què no tenir algun amic que et digui que ja n'hi ha prou i que la teva etapa com a àrbit doncs, ha acabat, no? Al descans, però, l'Egara tenia encarrilat el partit. Nani Ossé, aprofitant un refús del porter visitant, ha fet el 2-0 en el minut 23. I dos més tard, Pepe Romeu, de penal córner, ha fet el tercer. Andrés Mir, als 4 minuts de la represa, ha retallat distàncies de penal. A partir de llavors, Quico Cortés, amb les seves aturades, ha evitat que el Club de Campo s'aproximés perillosament en el marcador. Romeu, en el darrer minut, ha fet el quart gol per la Gara. Sí, hace bastante tiempo de que uno de nuestros objetivos hoy era volver a que contra los equipos grandes tratáramos de jugar y ganar en casa. Sí, el año pasado habíamos perdido contra los tres, con 3 goles de diferencia. Y este año, bueno, nos propusimos como el objetivo principal era ese de tratar de ganar en nuestra casa, o no perder, por lo menos. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 1 a la seva visita al Jolaseta Basc. Els de Can Sales mantenen la segona posició amb 8 punts. I en la categoria femenina només l'Egara va aconseguir la victòria al camp de l'Alcalà. L'Atlètic va empatar a casa amb el Club de Campo, mentre que el Club Deportiu Terrassa s'enfonsa una mica més en la classificació en perdre amb el Taburiente. El Club Deportiu Terrassa ha perdut aquest diumenge per 2-3 amb el Taburiente, sumant així la quarta derrota de la temporada. Un resultat que no beneficia el conjunt d'Alejandro Ayabarrena davant d'un equip que també és un candidat a lluitar per la permanència. La derrota, però, és injusta, ja que el conjunt de les Pedritges es mereixia com a mínim puntuar. Les Canàries, però, han estat més encertades en les seves aproximacions a l'àrea. Als 4 minuts, Valentina Rinaldo ha fet el 0-1. Al quart d'hora, però, el Club Deportiu Terrassa ha empatat en una jugada assajada de penal que ha transformat Sílvia Gavarró. Però el Taburiente, amb 2 dianes abans del descans, ha encarrilat la victòria. Marie Villoc, de penal, ha fet l'1-2 i Valentina Levi, amb un fort xut, ha col·locat l'1-3. L'equip terrassenc s'ha volcat en atac en el segon temps, però després de moltes ocasions, només Laura Bruguera, a 2 minuts per al final, ha pogut retallar distàncies. El Terrassa és penúltim amb 2 punts, un més té l'Atlètic, que ha empatat a 1 amb el Club de Campo. L'única victòria ha arribat de la mà del Club Egara, que ha golejat 1-4 l'Alcalà. L'equip d'Adrià Loc és 5è amb 6 punts. Mala sort per aquest Club Deportiu Terrassa, que necessita sumar punts de 2-2, Òscar, a veure si hi ha més sort de cara a la propera jornada. I mirarem d'explicar-ho aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem demà. Vinga, fins demà. Adéu. Els Minyons de Terrassa han actuat aquest diumenge a Girona. Això sí, aquest any els Malva no han tingut sort a les fires de Sant Narcís, i és que la colla terrassenca no ha pogut aconseguir cap castell de gamma extra.
Els Minyons de Terrassa han actuat aquest diumenge a les Fires de Sant Narcís, a Girona. Ho han fet acompanyats dels Marrecs de Salt i els Capgrossos de Mataró. Tot i actuar en una de les seves places preferides, els Malva no han tingut gaire sort i no han pogut oferir cap castell de gamma extra. Després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminant, els Minyons han intentat aixecar el 2 de 9 amb folre i manilles. Una construcció que ja porten temps treballant i que ha començat a pujar força segura. Malgrat això, no s'ha pogut completar perquè els pisos superiors s'han despenjat quan l'enxaneta ja estava a punt de coronar-la. En segona ronda, els Malva han optat pel 3 de 9 en folre, un castell que la colla porta temps millorant i que han aconseguit descarregar sense cap problema. Després de valorar tornar a repetir el castell de gamma extra, els Malva s'han decidit finalment per la coneguda com Catedral, un 5 de 8 que han completat de forma molt segura i que s'ha descarregat enmig dels aplaudiments del públic reunit a la plaça del Vi. Per tancar rondes de castells, els Minyons han apostat pel 4 de 9 en folre. El castell ja ha pujat molt nerviós des de l'inici i ha quedat en intent després que l'enxaneta no ha pogut fer l'aleta correctament i la construcció ha acabat per cedir. Els Minyons han acomiadat la seva actuació amb 2 pilars de 5. Ara la colla seguirà treballant per preparar la seva diada d'aquí a 3 setmanes. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que tenen més informació a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.